Oi. A casa explicava a l'Anny que tinc una bossa penjada al pal. I llavors espanto molt més bé la sínia perquè no se m'apropi tant al ramat. És el que em deia l'Anny. Has d'intentar apartar més el ramat, que costa el que costa. Sí, ara, jo faria l'última exhibició i llavors ja descansa, perquè no es fa tant. No, gràcies, has esmorzat. Ara farem ja l'última part de l'exhibició. Solamente Ani. Solamente Ani? Sí. La teva staff. A la tarda podem intentar. Hem començat aquesta demostració. No sé fins a quin punt hi ha nou públic o renovat o no. Les ganes de treballar són molt potents amb Gos d'Atura Català. Doncs com explicàvem, l'Anny i la Brigitte venen de França. L'Anny és belga, però viu a França, i la Brigitte és francesa. I llavors doncs, elles treballen amb Gos d'Atura Català, ja des de fa molts anys, veig que sap que farà de saludar. I amb aquest gos, tant l'Anny com aquest gos tenen molta experiència, i fixeu-vos com la diferència amb els altres dos gossos, és a dir, el ramat es mou molt més tranquil·lament i sempre entre el ramat i el gos hi ha entre 1 i 2 metres de distància. L'Anny se n'ocupa que hi hagi una miqueta de distància amb el ramat, si no, com passa això una miqueta, és a dir, quan el gos apreta massa el ramat, doncs llavors es destirota. Però s'ha de dir que aquest gos treballa molt bé, realment. Està molt pendent de la seva mestressa, treballa bastant tranquil i fa que també les ovelles estiguin bastant tranquil·les. Si el gos és molt neguitós, si el gos és molt nerviós, això ràpidament es transmet a les ovelles. Es mouen massa ràpid i es neguitegen massa. Quan ha començat, aquest gos ha sigut el primer i ha connectat molt bé. Les ovelles estaven tranquil·les i el gos també. Després d'haver passat pels altres dues gosses, que són una miqueta més joves, les ovelles estaven una miqueta més neguitoses, estaven una miqueta ja molt atassades, ja amb aquest, i més o menys elles van estudiant com a ramat el gos. Està molt bé perquè hi tenen un respecte, a vegades hi ha ovelles que no es volen moure del gos, el gos no imposa prou com perquè les ovelles es moguin, i diuen d'alguna manera mou-te tu, i en canvi elles es mouen amb equilibri perfecte, es mouen i el gos els domina sense estressar-les, i per tant doncs, això és molt important. Com explicàvem al principi, del que es tracta això és d'una banda doncs, promocionar la nostra raça autòctona, el gos d'Atura Català, amb un dels àmbits que pot fer, com explicàvem també, és una raça super polivalent, el mateix gos, a part de ser un gos maco, efectivament maco, i ahir vam fer un concurs morfològic al matí, que van participar quasi 30 gossos, i a la tarda vam fer una exhibició d'agility, que també va tenir molt públic, i vam demostrar doncs, dues facetes del gos, l'agility i la morfologia. Avui fem treball, que seria la funció ancestral, la funció pel que va ser creada el gos d'Atura Català ja fa uns quants segles, però a més, el gos d'Atura és un excel·lent animal de companyia. Avui en dia el 90-95% dels gossos d'Atura són gossos de companyia, a vegades a grans ciutats, com hi ha gossos que viuen a Barcelona,
I també doncs, poden fer canicross, poden fer també teràpia. Hi ha gossos de cura català fent teràpia amb gossos. Molt bé, el gos s'ha fet sol, sense cap indicació. Com deia algun llibre, el gos de un aplaudiment, sisplau. Com deia algun llibre, el gos de cura català no és només un gos de pastor, sinó que és un gos pastor. La diferència és que el gos de cura, quan sap el que ha de fer, ell ho decideix i ho fa. Molt bé, un aplaudiment. Com també explicàvem, el que es tracta aquí és de demostrar el treball amb gos de cura català, d'una banda, com dèiem, però de l'altra també intentar fer arribar al públic com de necessari és un gos per moure un ramat, per mantenir un ramat unit i per fer-lo moure d'un camp a l'altre, d'un lloc a l'altre, o com és en el cas de la transhumància, d'una punta del país a l'altra. A la transhumància, com molts vosaltres sabreu, és que a l'estiu els ramats pugen a la muntanya i a l'hivern baixen a la plana. I això vol dir, doncs, que a l'hora de moure el ramat passen per poblacions, passen per tot tipus de camins rurals, camins no tan rurals, entremig de camps sembrats a vegades, entremig de farratge, el que faci falta, i els gossos han de dominar la situació. Òbviament, els pastors no es poden estar hores i hores pendents del gos, perquè van caminant i és que seria una fatiga insuportable. Per tant, el gos, quan sap què ha de fer, ell ja fa. Un cop el gos atura sap quin és l'objectiu, no hi has de donar gaires indicacions. Ell mateix et diu, jo ja ho sé fer, no cal que m'ho diguis, ja sé què he de fer i ja està. Molt bé, un aplaudiment.